Hola, sóc el Xavi Lorenzo, el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Cunit, i avui vull convidar-vos aquest diumenge, que serà un dia esplèndid, o com a mínim ens farà bon temps, és a dir, mirat, i seran 20 graus i un bon dia per fer una cursa. I us convido a que vingueu perquè és una cursa solidària, és la primera cursa que fem Calafell i Cunit conjuntament, la causa és solidària i hem pactat als nostres municipis cada any fer aquesta cursa, que ara us ho explicaré, i dels diners que recaptem una part, descomptant les despeses pròpies de la mateixa infraestructura de la cursa, donar-lo a una associació. Aquest any ha sigut l'Ajuntament de Calafell que ha decidit donar aquests diners que es recaptin a l'Associació de Lluita contra el Càncer Infantil Joan Petit i aniran aquests diners destinats. És una bona acció i quanta més gent siguem, doncs més diners podem recaptar en benefici d'aquesta associació. Són 3 curses, això serà el dia 19, comencem a les 9 del matí amb la marxa nòrdica i amb 2 modalitats, una de 5 quilòmetres i una de 10, que anirà des de Calafell cap a Cunit i tornarà, els que fan 5 quilòmetres faran una volta, els que facin 10 quilòmetres faran 2 voltes. Després a les 11 començarà la cursa, que també és de 5 i 10 quilòmetres, llavors que els agradi córrer, la gent aquesta que estigui més en forma o vulgui passar una bona estona, doncs també farà el mateix circuit, que començarà des del port, i després una familiar, que aquesta la farem o convidem a tothom que tingui nens petits, que ens agradi caminar. És una curseta de 2 quilòmetres per fer un tast dels 2 passeigs i fer una mica de gana, perquè comença a les 12:30, i després aprofitar després de la cursa anar a fer el vermut amb les restauracions que tenim per aquí a la vora. La idea és això, quanta més gent siguem, més podrem recaptar, més diners podem donar a aquesta associació. És la primera que es fa conjuntament, són 2 municipis que crec que les sinergies han de ser positives entre els 2 ajuntaments, estem en una molt bona dinàmica, i fer coses solidàries que impliqui al total de la gent, no només els calafellencs o els cunitencs, sinó a tota la gent que pugui venir de la comarca, de fora de la comarca, de Barcelona, de Tarragona, de qualsevol lloc, estan benvinguts. A més, coneixeran les nostres platges, coneixeran el que és el Penedès i esteu tots convidats. Llavors, jo el que faig és convidar-vos que vingueu a gaudir d'un diumenge espectacular, que omplirem de color rosa com la samarreta que donem a la gent que s'inscriu a les platges de Calafell i de Cunit. Moltes gràcies.